Hola, estimats amics oients del Matí a Punt. Els saluden les vostres amigues i confidents i una servidora que els parla, Maria Fuster, emitint des de la freqüència H4325. Hauran de creuar els dits perquè avui pot ser el primer dia de la seva nova vida com a milionaris i nosaltres ens encantaria donar aquesta millor notícia possible que així, a la terreta, toque la grossa, no, Clara? Podria parlar en coreà, en danès, en portuguès, en suahili, però no, ella parla en valencià. Ella parla en valencià perquè... Per què, amistat? ¿No abre un poc massa fresques para la que està caient? Volem descobrir tots els racons del nostre territori per a conèixer la millor gastronomia, els productes autòctons de cada zona i els personatges més interessants. A la meva dreta, la Mohamed Ali, la Mayweather de Sueca. Manola! A la meva esquerra, el Mike Tyson de Muro, Lluís Cascat. Matiners i matineres del món, per favor. Esteu guapíssims. Estem tan sexis, tan afavorides, veritat. Hola, espectadores de las mornings de A Punto. Hoy es jueves, casi viernes, y nosotros ahorita les vamos a ofrecer nuestras predicciones meteorológicas para la jornada de hoy. ¡1000 euros! María, 10.000 euros! Fantàstic! Música de suspens, per favor. Ahí, silenci dramàtic, per favor. Senyores i senyors, matiners i matineres, això és una ciclogènesi explosiva. La fi del món, amics, ha arribat. It was a teenage wedding and the old folks wished them well. Perquè els valencians i les valencianes tenim dues coses molt clares, que a la paella no se li posa chorizo mai de la vida, perquè és un pecat mortal, hobby, i que la millor taronja del món és valenciana. Això és una veritat com un temple. Com aquestes taronges tan fantàstiques que tenim així, que com les de la terreta no hi ha cap. Molta atenció a tots els conductors, perquè a partir d'ara el límit de velocitat a les carreteres convencionals ha passat dels 100 km per hora als 90 km. Lluís, com estan reaccionant els usuaris? Elles són Antònia Díaz i Ana Orozco, dos de les més de 400.000 persones que s'han vist afectades pel suposat fraude dental. Y en ningún momento ninguna de las dos llegasteis a sospechar de que esos tratamientos fueran tan baratos con respecto a otras clínicas dentales? Sabeu amb qui he quedat? Us dono una pista. Amb el sex símbol de Sabadell. Amb el cantant romàntic per excel·lència de la veu trencada. Encara no? I si us dic, bailar pegados es bailar igual que... Ai, hola, què tal, Sergio? Com estem? Tiene un título muy de Azúcar Moreno, o la de Antonio Machín, ¿no? La de Se vive solamente una vez. Se vive solamente una vez, hay que aprender a querer y a vivir. Ay, perdonad, es que me pilláis que he quedado aquí con mi amiga Camila Parker, que has venido a pescar sardinas, gambas, percebes. Bueno, Xavi, ríete tú del posado de la Obregón. Y mira, estoy más on fire que nunca. Y me he puesto esta Pamela Anderson, os vamos a salvar vidas, a rescatar gatitos indefensos. Esto no es Venice Beach, sino Barcelona Beach. No cola, no? Me l'he fet jo a casa, però no en traieu la il·lusió, vale? És el bitllet daurat de Charlie la fàbrica... Què et dic, Charlie? El Mary la fàbrica de xocolata. Matiners i matineres, ha sigut un autèntic plaer conduir este espai radiofònic i televisiu, este viatge cap al passat. Bon dia i bona sort. Que no se me olvide que yo también... M'encanta.